Jo crec que una de les estratègies de l'Estat en el seu contraatac respecte al procés és diluir la credibilitat de les persones que en són al davant. Això a vegades ho fa a través del debat polític i hi ha la sospita no del tot infundada de que ho fa també a través d'alguna mena d'acusacions personals. En aquest sentit, que els mitjans de comunicació ho publiquin em sembla relativament normal. El que em semblaria més anormal és que els aparells de l'Estat fabriquessin acusacions contra persones o que utilitzessin a l'hora d'investigar, que és la seva feina, les activitats que poden tenir, que poden haver-hi de caràcter delictiu, que apliquessin un criteri no professional o tècnic, sinó polític. Jo crec que en els estats totalitaris els aparells de l'Estat són utilitzats per eliminar la dissidència. En els estats democràtics els aparells de l'Estat són utilitzats per prevenir o per castigar el delicte.